Saludeu. La gent està fumant a fora. Sí, veus que us faltava gent? Vinga, va, entra. Hola. Ah, vale. Sí, a tots. Ara farem la mort com dansa.
ficant la pell de gallina. Ara ve una cançó... Ara agafaríem el gegant i ballarí. Anem, va, fem ballar el gegant o què? Thank you.
Naute. Suposo que haurà vingut a portar alguna per la canalla i per algun de gran. Sí? El que s'ha portat bé, molts regals, pel que no, carbó. Ui! Aquest carbó és el dolç o el de cremar? El dolç. Passeu a davant, home, que esteu aquí. La colla de Segantera li dona la benvinguda aquí a Bibis. Aquí a la colla. A la colla de Segantera de Bibis. I, bueno, pensi que el tindrem present durant tot l'any, totes les cercaviles que fem. Per a que l'any que ve pugui tornar. D'acord? Perfecte. Ciao, molt bé. Guaita. Guaita que hem deixat aquí sota. És que aquí aquest reix... Ha vingut abans que arribés ningú. Ha vingut abans de que arribés ningú. A mi em va haver-hi un altre cop regal. Un altre cop regal? Sí, perquè ella va donar el regal. És un problema tenir tant regal. Què passa que es porta una casa més gran? Amb una pocata encara més. Adéu, pocat. Una hora us anirem cridant. Rosa, ho fas tu? No, la Montse li... No, piulats. No,
sembla, eh? Em visito ben gros. A veure si ho dic així tot el rei. Mira el padrí, no, mira el padrí. Mira el padrí. T'has portat molt bé? Sí. Molt bé. Molt bé. Guaites. Gràcies. Gràcies. Sí. Gràcies. Un grito, un pedo. Ivan, el domà. Què és això? Hombre! Jaume Ibáñez. Jaume Ibáñez. Jaume, que és el Oriol Egea, recomanar el Jaume. Raúl Santos. Ana Fontova. Molt bé. Mariona Pla. Jaume Soler. Ara que tens per tu, per això, eh? Què vindrà? Sarai, el demà, te'n recuix un pare? Jo penso una mica més greu, eh? Ara, que s'ha pujat!
porta bé, també? Jo no. No? No la serà així, eh? Sí. Torner, Codó. Família. No conec. No conec. Jo tampoc. I Jaume Pla. Oi, arribat, on hi era? L'Arnau. Arnau. Jo. Arnau. Home. Arnau. Arnau. Merci. Arnau. Jo me n'anava a la mà. Sí. Jaume Pla. Jaume. Com va això? Guanyar el Barça, que ben pintat. 4-0. 4-0. Quan hi ha de fora del canvi. Soler Llop. No, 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 és que és petit, és que això no val, eh? Que està bé, eh? És que t'has portat molt bé, tu. Ha sigut el que s'ha portat millor. Sí, sí. Santos a Llué. Vinga, vinga, Raül. Raül, que tu. Aquest també s'ha portat bé, eh? Sí, només, només els hi toca els que s'han portat més mal a ell. Què pot ser això? Jo sí, no ho sé. Ros Tarrés. Yep. Qui és? Ros Tarrés. Au, au, corre. Vinga. Vinga, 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 vinga. Tio, pobre. Ai, ai, pobre. Pobre Càdira. Hola! T'han portat bé, també? Sí. Home, de tant en quant, algú... Bueno, pues aquest any us han portat bé. Us han portat bé, molt bé, s'ha manifestat. Moltes gràcies. Pla Mateus. Jaume, Jaume, Jaume! Jaume! Mariona, tu també, eh? Va, Mariona, tot, va. Ande, que ande! Que no ho deixeu veure, eh? Jaume, Jaume! Ja? Està, pare, que me caig! Molt bé, molt bé. Com veia numerós, aquest. Moltes gràcies, molt bé. Piulats, Ros. Vinga, va, tota la família. Hola, una altra vegada, eh? No, eh? Hola, que bé. A la mà de sa majestat, eh? Ai, sí. T'ha portat bé, també? Una mica. Bueno. Molt bé. La mà no gaire. Sí, Montserrat, Pere. No, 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 los dos, los dos. Bueno, t'ho portat molt bé, eh? Molt bé! Gràcies! Mèrida Galán. Hola! Hola, Adriana! Sí, home. S'ha perdut. Lluís! Lluís! Vinga, Lluís! Molt bé. Molt bé. I l'any que ve. Això, a veure. Ibáñez Roca. I el Manel, on té el Manel? I el Manel gran? El pare no ha vingut, però l'ensenyarem igual, eh? Bé, no li faltaria. Jaume, mira el Jaume! Jaume, que se tenia de Jaume uns quants, eh? Vale, molt bé. Me l'emporto jo, senyor. Montoya, vostè. Ja, ja, ja.
que t'amagaves. Sí, mira que t'amagaves. Sí, igual no se'n recorda. Igual no. Sobre todo no m'amagueu los reis, si no... Ferrera mitjà. No, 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 també, també. Bueno, que he aconseguit enganyar. S'emportaran, s'emportaran. Fabregat, Cani. One, venga, ahí, ahora. A ver, tots. Oye. Molt bé. Què, què molt bé? Ian, mireu a la càmera. Que guapos. Vale. Molt bé. Que guapos. Bages molt. Chulo, eh? Ja ve, ja és molt. Ja gravi. Ja gravi. Ho has portat molt bé, també. Sí, molt. Això està, que és el giro de dormir, ja, o que no? Molt bé, bé. El domà, corrent. La primera de la frent. Molt bé, eh? Quina cama tinc a dormir, eh? Molt bé, eh? Falta algú? Bueno, el Pere m'han dit que s'ha portat molt, molt bé i li portem una cosa especial de l'Oriol. Bueno, pues vull dir a tots els de la colla gegantera de Bellvís que hem estat, ha estat molt a gust aquí. El viatge ha valgut la pena. Continueu fent el bé i fins l'any que ve. Moltes gràcies. Gràcies.
carrer. Tu què has de dir, va? Què mos expliques, a veure? Què mos expliques, Jaume? Res. Res, però dius alguna cosa a la càmera, home. No diu res. La Ona dirà alguna cosa, va, Ona. I ara, digues alguna cosa a la càmera, va. No. Ona, di alguna cosa. Tu sí, que tu ets més guapo. Que no ets la més guapa de tots, tu. Bueno, doncs mira, ara veu el que veu, Becky. A veure? Per molta gent s'ho pren perquè no hi ha. Ara prou. No! Ara mira, ara no us deixo veure més, apa. Home, la lluna, va. I tu que la saps, la lluna i la pruna? Sí. Va. La lluna, la pruna, vestida de nou, sa mare, la guia, son pare, no vol. Molt bé, noi, veus? Això és un nom. Ara jo, ara jo. No, tu deixa d'aquí. Ara jo. Va. La lluna, la pruna, vestida de son pare, la crida, sa mare, no vaig. Molt bé, i tu? Son pare, darrere, son... Va, home, a veure si creus que ells són més majos que tu. A veure si me grave. Va, Jaume, vinga, demostra-li aquestes nenes. Mira, ja sé el que farem, aquestes patates. Porta, no cal, no cal que els demos, no canten. No, els ficaré aquí, ale. Viva, viva! Visca! La cantes o què, la lluna, la pruna? No! Aquesta no la sap, no? Els nens? Ton pare no tenes, ton pare no tenes la mareixeta. I el germà petit, i el germà petit, tenes de rata. El pare s'ha perdut, el pare s'ha perdut, la mare s'ha perdut. I el germà petit, i el germà petit, tenes de rata. No, no, jo la petanca. Escolta, que no és tu. Un peto de cine, dos de la cadira. Un peto de cine, sí, però la cadira no. 44 petons, 44. Hòstia. Este cadira m'està... Ya te he inventado la dentadura por dos semanas. Cante. Cargol treu banya, puja la muntanya, cargol un bove, jo també vindré. Estàs contenta? Paco, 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 Paco. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. No graves, no. És que les no volen, però quedaven bé. No graves, si no estàs gravant. Però va, que vaig a passar, va. Ah, bé, no. Què? Soy aquel que por la noche no te olvida.